Me cago encima. Que se m'ha... Ula, ens ha vist, ens ha vist. No sé si fa més por el gos o el lagarto. Uy, uy, uy. Hasta que está tapada. Buen día, Peña. Un día más, un día menos. Hoy tengo la pancha fatal yo, me duele un montón. Aparte de que me duele, me cago encima. Però bueno, anem a veure coses d'Ayatuya. Ho he dit bé? Ayutthaya. I res, i avui ja és l'últim dia que anem cap aquí, i ens anem cap a baix, i ens anem a Kotao, por fin a la playa paradisíaca, a tumbarme y no hacer nada y beberme un mojito. Mireu, aquestes són les ruïnes més importants d'Ayatuya. I aquí hi ha un grup d'espanyols, vale? Amb guia, que ens intentarem colar amb ells, a veure si podem. Mira, està explicant-me. Sí, ens estem colant a un guia. Mira, infiltrada. Infiltrada. Estic aprenent molt. Bueno, aquí hi ha una de les coses més importants d'Ayutthaya, d'aquest temple sobretot, que és això, que és un cap de Buda que un arbre se l'ha menjat. Vale, se m'ha posat al mig aquest senyor, molt bé. Aquí està, mola. Segons ha dit el guia, aquesta era la més important i feia com 50 metres, així que com bastant amunt. Home, la patxa. Vinga. Que se m'ha... Ula, ens ha vist, ens ha vist. Se pira. Ula. Mira. Que la gana. Hi ha aquí un lagarto al mig de res. Uy, que s'ha girat a mar. No sé si fa més por el gos o el lagarto. Uy, el perro. Han anat tots els perros a per al lagarto. Bueno, pues aquí estamos al mercat flotant, però pues aquí estan els elefantots, pobrets. I aquí pues, pugen a sobre. Bueno, pues com si fossin una atracció. Aquí. Mira que li fan amb el pico, Sí, té aquí un pico. Si aquells els piquen, doncs, i ja. Però bueno, nosaltres hem vingut a veure al mercat flotant, però la veritat és que és heavy. Aquí hi ha un, mira, petitó, que recull els bitllets. Així, ho fet així. Recull, l'han ensenyat a recollir els bitllets, mireu. Li donen un bitllet de 20 S'apropa. a la gent. Mira, porten un pico per donar-li. Si es porta malament, vale. Aquest és superpetit, pobre. I es nota que aquí no vol estar. Vamos, m'està fent pena. M'està fent entre pena. Mira, està donant un bitllet. L'està agafant així com el... I li està dient, no. L'està agafant de l'orella en plan, no, per aquí no passa. Li ha donat un bitllet i li dona l'altre. Jo passaré per aquí darrere, no vull contribuir a que un elefant me toqui, aquesta vella tampoc. Bueno, no vull contribuir a això, a l'explotació d'aquest animal. Nosaltres vam intentar anar a un refugi ètic, perquè això és... Bueno, lo que hay, no? No podem fer res. La gent segueix alimentant. I a sobre està plena, és que plora, saps? Bueno, lo que hay. No fomentem-ho, no ho fomentem i ja està. Ens hem pujat a un barco, ¿vale? Bueno, estem en ello, ara vindrà més gent, suposo que això arrencarà. També t'he de dir, es diu floating board, però jo no sé si flota mucho. El barco flotante, però mireu això per treure aigua, saps? En plan... Jo no sé si això... A mi que em pugin a l'altre, tio. Estem a sobre d'un d'aquests.
Mira com funciona, funciona per força de l'aigua. És a dir, el pavo agafa aigua i l'expulsa amb el motor, i l'aigua és el que li dona la força. Premium barco. Anem nosaltres dos soles, ¿vale? Amor, como se hunda esto... A veure per quina banda sortirà el cocodril. Anem completament soles amb aquest senyor, confio en ell plenament, ara mateix. Bueno. Que aquí abans hem vist el lagarto, així que... Barco privado, Barco privado. Jo crec que aquest és un dels mercats més hartos que veurem. De moment hem vist que fan pelees de gallos, aquí al mig. Aquí, a la caseta aquesta, fan pelees de gallos. És com un mercat flotant, però en veritat les coses estan a dintre. El barco aquest ha sigut una mica timada. No ho sabíem nosaltres. Hashtag estafada. Hashtag estafades. Ens ha donat la volta i ja està. Ens ha donat la volta al mercat, però que no ha parat ni res, ha donat la volta perquè veiem al mercat i ale. 200 bahts cada una. Bueno. Mamà. Xesca. Hola. Buah, s'estan menjant les galetes de xocolata, El samurai fumón, tío. Mira cómo fuma, mira cómo fuma. Buah, el samurai fumón. Y ha tirado medio piti al suelo. ¡Hostia puta! Que estem veient, estem veient. Cago en tot. I aquí hi ha un montón. Mira quants n'hi ha, I això, puges aquí i et donen una volteta amb els elefants. Madre mía, pobretes. Vamos, no vull ni veure. Bueno, aquí darrere meu no puc ensenyar, però aquí més o menys, ¿vale? Hi ha un lloc de cabres, ¿vale? Vull ser maco treure la càmera allà, llavors ho estic fent una mica apartada, però no sé si ho puc ensenyar. No sé si em diran alguna cosa. I les cabretes són heavy, estan enjaulades a una jaula superpeque i és perquè els hi donis el biberó a les cabretes. Bueno, impressionant. S'ha sentit una cabreta. Bon dia, penya. Estem una van per anar a Chumpong, ¿vale? Que és a veure de tot. Però primer hem d'anar a Bangkok amb aquesta i després pillar un bus de 8 hores. Què passa? Que aquesta van havia de sortir a les 9 i ho teníem tot coordinat per poder arribar a l'altre bus i no està sortint. Són les 9:30 i aquí estamos. No sabem si arribarem, esperem que sí. Hem arribat al bus. És que l'Àlia ho ha passat molt pitjor que jo. Jo anava bastant tranquil·la. Ha sigut la situació més agobiant que he tingut en la meva vida. Bueno, és que la van que ens portava fins aquí arriba a mitja hora tard. Llavors, on ens deixava la van fins a aquest bus hi havia mitja hora. Llavors hem arribat amb 10 minuts abans i havíem de pillar els tíquets i havíem de pillar-ho tot, però estem al bus i ara ens falten com 6 hores per arribar a Chupong. Chupong que arribem. Chupong que arribem, no? Per cert, tot això són les 12 del migdia i no ni he esmorzat. Ni un cafè m'he pres, ni un fucking cafè. I a saber quan pararà aquest bus, així que... Hoy no se come, chavales. Me cago encima. Que se m'ha... Ula, ens ha vist.